Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció. Els laics parlen de l'Evangeli. Aquest dissabte, número 33 de Durant l'any, un evangeli interessant el dia abans de culminar l'any litúrgic amb la festa de Crist Rei. Diu que uns saduceus anaren a trobar Jesús. Els saduceus neguen que hi hagi resurrecció. Per això li van plantejar aquesta dificultat. Mestre, Moisès ens va escriure que si un home casat mor sense fills, el seu germà es casi amb la viuda per donar descendència al germà difunt. Doncs bé, hi havia 7 germans, el primer es va casar i va morir sense fills, també el segon i el tercer es van casar amb aquella dona, i així fins al setè. Tots van morir sense fills. Finalment va morir també la dona. Per tant, quan arribi la resurrecció, de quin dels 7 fills serà la muller? Si tots 7 s'hi van haver casat, Jesús els respongué: els qui viuen en aquest món es casen, però els qui seran trobats dignes de tenir part en el món futur i en la resurrecció dels morts no prendran muller ni marit, ja no poden morir, perquè tenen part en la resurrecció. Són com els àngels i són fills de Déu. I que els morts ressusciten, Moisès mateix ho indica clarament en el passatge de la bardissa, quan diu que el Senyor és el Déu d'Abraham, Déu d'Isaac i Déu de Jacob. No és Déu de morts, sinó de vius, perquè gràcies a ell tots viuen. Llavors alguns mestres de la llei li digueren: mestre, ha respost bé, i ja no s'atrevien a preguntar-li res més. Un evangeli que ens dona realment molta esperança i que ens fa adonar que el cel, la realitat del cel, serà diferent que la d'aquest món caduc. En el cel no caldrà que ningú es casi perquè les persones seran com els àngels i fills de Déu. D'aquesta manera Jesús solucionava una incògnita de persones que creien que el món venidor podia ser una continuació d'aquest i que per tant hi hauria el mateix ordre lògic de les coses. Els homes es casarien amb les dones, etc. En canvi, Jesús fa veure aquesta nova realitat i aquesta esperança tan extraordinària. Ell no és Déu de morts sinó de vius, perquè gràcies a ell tots viuen. Una frase molt bonica, molt esperançadora per entendre que la felicitat que ens espera és tan gran que tindrem vida i vida a desdir. Per tant, pensem també en això, preparem-nos per al nou any litúrgic i culminem aquest any litúrgic que acaba en Crist Rei fent una reflexió sobre com ha anat tot aquest any. Què canviaríem, què milloraríem de la nostra vida cristiana, què faríem millor i perquè el pròxim any litúrgic sigui un any litúrgic molt més sant. I fins aquí els laics parlen de l'Evangeli.